Terrassa serà aquests dies el màxim exponent de la màgia a nivell nacional. Aquest dimecres al matí han començat a arribar bona part dels participants del tercer Festival de Màgia de Terrassa. Aquest any, a més, coincideix amb el 39è Congrés Màgic Nacional. La majoria ha passat a recollir les seves acreditacions per l'escola La Naspa, base operativa del certamen, que també acull una fira amb les últimes novetats del sector. Seran 5 dies d'intensa activitat per a totes les edats, cales internacionals i jocs de màgia inèdits i superexclusius que només es podran veure a Terrassa. Som una potència mundial en quant a màgia i tenim els millors mags del món estan a Espanya. I molta gent no ho coneix i no reconeix la màgia que tenim aquí. Però a tot arreu on es vagi se sap que a Espanya tenim els millors mags del món. Entre ells, professionals com Miguel Ajo i Luis Olmedo, experts en la màgia de prop, que ja estan a la ciutat preparats per atreure totes les mirades. Segons ells, el moment és únic i irrepetible, per això fan una crida a tothom a participar. No sé cuántos seremos, 400 magos por aquí, que al final en cualquier bar, en cualquier sitio, van a ver magia y es como muy alucinante, ¿no? Llegar a un sitio y ver cosas que no estás habituado a ver, que es como un poco lo de Hogwarts, pero aquí, a la vuelta de tu casa. Primero por apoyar la cultura. Porque creo que es súper importante tanto para mantenernos a los artistas vivos como para mantener al público vivo. Segundo, porque la organización se ha implicado de una manera increíble. Este congreso ha salido gracias a toda la organización de aquí de Terrassa y para apoyar también la magia, que es un arte maravilloso. L'espectacle que ha donat el tret de sortida del festival ha estat el de Víctor Cerro. És l'únic professional del món amb dos rècords mundials de màgia extrema. L'especialista en grans desafiaments, escapisme i màgia extrema ha mostrat tot el seu ventall de recursos a la plaça del Vapor Ventalló, on ha caminat sobre vidres i s'ha alliberat d'una camisa de força penjat d'una grua. I aquest dimarts, com a activitat prèvia, Laura Vilés ha explicat com va fundar l'editorial Pàgines Libros de Màgia en un acte a la llibreria Bacus. Durant més de 3 dècades ha publicat gairebé 200 títols en espanyol i imprès més de 300.000 exemplars.